farà uns 20 anys o 25 anys, no recordo ara, entri en una sala d'exposicions i era una exposició de fotografia i bueno, jo sé que en Carcaixent també la tenen, però n'hi ha molts pobles del nostre voltant que al parc, típic parc li diuen parc de l'estació, perquè la gent tenia el bon gust de posar les estacions de la Renfe o les estacions d'això en un parc, al costat d'un parc, vull dir, això és important. Entonces, la fotografia estava un home major assentat a soles en un banc en l'estació sense res més, ell. I jo m'he passat molts anys preguntant-me aquest home què feia allí. No què sentia, no, sinó què feia allí. I això és la contestació, aquesta és la història d'aquest home. És dir, el temps és una roda. Quan tu me digues, comença. L'estació, un vell està tot sol amb els seus records. El seu rellotge ja no marca les hores, està esperant a gent i amics que no vindran. En el seu front els llits la soledat, es va fer vell i els fills varen marxar. I el gran amor de tota una vida, la mort se'l va emportar un diumenge sense avisar. I ara ja sap que el temps és una roda que roda, roda i roda sense parar i ha d'arribar qualsevol dia i no avisa mai. Ha viscut molt i no sempre feliç. El seu camí ha estat ple de forats i no té por, està massa cansat. La vida és més que viure i morir més que esperar. I ara ja sap que el temps és una roda que roda, roda i roda sense parar i ha d'arribar qualsevol dia i no avisa mai. Cada hora em porta una altra, cada dia és invariable, les setmanes tenen 8 dies, tots els diumenges semblen etern. I ara ja sap que el temps és una roda que roda, roda i roda sense parar i ha d'arribar qualsevol dia i no avisa mai. En aquell banc del parc de l'estació